Carme Forcadell i Lluís va ser la presidenta del Parlament de Catalunya que va aprovar i proclamar la República Catalana l'any 2017. Actualment empresonada per l'estat espanyol, és una de les cares visibles més representatives de la repressió de l'estat espanyol contra les institucions catalanes que van votar les lleis de transitorietat i desconnexió del 6 i 7 de setembre de 2017 i la posterior votació i proclamació de la República Catalana del 27 d'octubre de 2017. Quan Carme Forcadell va ser nomenada presidenta del Parlament l'any 2015, ja venia d'una intensa etapa d'activisme social i polític. El 2012 havia estat una de les persones més destacades en la creació de l'Assemblea Nacional Catalana. Superat el període constituent, Carme Forcadell es convertia en la primera presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. Com a presidenta de l'ANC, va liderar un seguit de campanyes que tenien l'objectiu de consolidar l'independentisme com la primera opció política del país. L'any 2013 s'encetava la campanya de sobirania fiscal, per tal que particulars, empreses i institucions liquidessin els seus impostos a l'Agència Tributària de Catalunya. I el mateix 2013 s'engegava la campanya Signa un vot per la independència, que reuniria més de 750.000 signatures partidàries d'una consulta democràtica. I l'any 2014 impulsava la plataforma El País que Volem, un procés participatiu obert a la ciutadania, que tenia l'objectiu de recollir aportacions, propostes i diàleg en relació al projecte de Catalunya com a país independent. Durant el mateix 2014, conjuntament amb Òmnium Cultural, lideraria l'inici de la campanya Ara és l'hora, que ha representat una fita cabdal en la història política i social recent de Catalunya. L'any 2015 feia el salt a la política institucional. Era elegida diputada al Parlament per la coalició independentista Junts pel Sí, i tot seguit, en la sessió constitutiva de la cambra, era elegida i nomenada presidenta del Parlament de Catalunya. Després de la declaració d'independència de Catalunya, va ser investigada pel Tribunal Suprem espanyol i empresonada pel pretès delicte de defensar el dret del Parlament de Catalunya a debatre el dret a decidir el futur polític de Catalunya.